1.250.000 euros. 4.536. 1.250.000 euros. 4.536. 1.250.000 euros. El número 4.536, segon premi de la loteria de Nadal, ha tocat a Olot. La rifa ha esquitxat la ciutat amb un dècim venut a l'estanc de Sant Roc, amb una venda feta per màquina. Són 125.000 euros que ha tocat a un veí o veïna del mateix barri. Benvinguts a les notícies. L'estanc de Sant Roc del carrer Rocamora és afortunat a la loteria de Nadal. A més d'aquest segon premi, ja van repartir dos dècims d'un cinquè premi del sorteig l'any 2013. Més enllà de la loteria de Nadal, aquest matí la Junta de Govern local d'Olot ha aprovat un avantprojecte del bicicarril que anirà des de les Fonts de Sant Roc fins al pont de Can Roset. Es farà per fases i resseguirà el riu unint els trams de bicicarril que ja existeixen en aquest entorn. L'avantprojecte es posarà a exposició pública i es recolliran les propostes de ciutadans i oposició abans de l'aprovació definitiva del projecte final. Besalú dedicarà un conjunt monumental a la memòria de Lluís Companys. L'obra, anomenada Roses Blanques per Companys, és obra de l'artista garrotxina Duaita Prats. Està previst que s'inauguri abans de la primavera del 2017. L'Orfeó Popular Olotí prepara els propers dies la tradicional representació dels Pastorets d'Olot, escrits el 1880 per Antoni Molins i Ignasi Rubió. Les funcions seran els dies de Nadal i Sant Esteve, així com el 2 i el 3 de gener a les 8 del vespre. Enguany, tots els personatges principals seran interpretats per dos actors o actrius que combinaran les seves aparicions al llarg dels 4 dies de representació. Un dècim del segon premi de la loteria de Nadal, el 4.536, ha caigut a Olot, esquitxant la ciutat amb 125.000 euros. Ha estat venut per l'estanc de Sant Roc, una administració mixta on, sobretot, es dediquen a la venda del tabac, però que ja va repartir alguns dècims d'un cinquè premi l'any 2013. L'estanc de Sant Roc d'Olot, situat al carrer Rocamora, té sort amb la loteria de Nadal. Fa 3 anys ja van repartir part d'un cinquè premi de la rifa, però aquest 2016 ha caigut una fortuna més grossa. L'estanc ha venut un dècim del número 4.536, el segon premi del sorteig. Ha estat per via electrònica, un dècim sorgit de forma aleatòria de la màquina, com l'any 2013, i ha caigut al mateix barri de Sant Roc. Ha de ser algú per aquí, suposem, però com que és fet a màquina, així com que són per terminals, no, van sueltos els números i llavors han tingut la sort de donar el que ha sortit aquest número i l'han donat. El sistema de venda electrònic ha provocat que el segon premi sigui molt repartit a tot Espanya perquè s'ha venut per aquesta via de forma majoritària. Però encara que sigui la segona vegada que recau un premi en aquest estanc, no hi ha gaire gent que opti per aquest sistema a l'hora de comprar un número de loteria. És una cosa que costa molt adaptar-se. Això que han canviat la impressora per fer els MMACUS, però costa, la gent és molt reticent, encara volen el dècim de tota la vida. Els 125.000 euros que han caigut a Olot amb el dècim del 4.536 és el premi més gros que ha tocat a la capital garrotxina en la història de la loteria de Nadal. 1.250.000 euros. Bé, ara ja coneixem la informació sobre el Premi a la Garrotxa. Tornem a l'estanc del barri de Sant Roc perquè allà s'hi troba la nostra companya Paula Núñez. Bona tarda, Paula. Bona tarda, Joan Manel. Es tracta d'una venda per màquina. És per això que aquí, en aquests moments, no s'hi ha apropat l'agraciat ni ningú del seu entorn a celebrar-ho. Exacte, en aquest moment aquí al carrer Rocamora del barri de Sant Roc d'Olot, absoluta normalitat, però molta alegria per tots els veïns del barri i en especial els propietaris d'aquest estanc, en Josep Soy, que el veiem, com podeu veure, guarnit ja amb la samarreta i amb aquest número, segon premi, 4.536. Josep, què en sabem d'aquesta persona única, guanyadora i que ha comprat el número per màquina? Sabem que és un veí del barri i que algun familiar seu s'ha posat en contacte amb nosaltres. Per tant, vosaltres ja hi heu parlat, ja li heu donat la notícia? Sí, ella ja ho sabia. De fet, ja se n'ha donat compte de seguida. I ha vingut més a preguntar-nos.
Molt bé, parlàvem dels números per màquina, que no són tan freqüents com els que trobem a les administracions, són els que es troben en els estancs. Com funciona això? Sí. Això a través del terminal de les loteries i apostes de l'Estat, doncs es pot escollir un número, moltes vegades no hi són, però sovint la gent diu que capi que en terminacions, en un número que, o en tres xifres o en cinc xifres, i la màquina, dient-li, doncs, et dona una participació. La gent de vegades, encara que no el tinguis físicament, per tant, és 100% fiable. Sí, és un dècim normal i corrent de Loteria Nacional, l'únic que no és tan maco. Els altres són molt macos per Nadal i aquest és un paper que hi posa el número, però és completament com un dècim. També podem posar-hi aquesta superstició, la gent li posa de us ve a demanar un número concret, no sé si en el cas d'aquest premi, acabat en 36, també va ser així, el va escollir la persona que... No ho sé, això. Això no me'n recordo, perquè com que se n'han fet uns quants forces, doncs podria ser que hagués triat la terminació en 6, llavors a vegades els hi ensenyes, dius si t'agrada aquest número, i ells te diuen, doncs va, vinga, m'agrada. I per això només en surten un o dos, tres com a molt, perquè la gent els escolleixen. A vegades són per familiars o per regalar, o així. I aquesta persona devia ser que li devia agradar aquest número i el va agafar. Per part vostra, Josep, un dia també especial, un dia d'alegria també perquè hagi caigut el premi aquí, i suposo que també us podrà servir de publicitat, de reclam, de cares a propers sortejos, no? Esperem que sí. Veu que amb la Loteria aquesta Nacional de Nadal hi estem força... tenim força sort perquè ja és la segona vegada. Primer van ser un cinquè premi i ara és el segon premi. I tots dos acabats en 6. I tots dos acabats en 6. O sigui, estem abonats quasi bé al 6 de la sort, que és la nostra. Doncs moltes gràcies, Josep Soy. Ja veieu aquí en aquest punt, a l'estanc del carrer Rocamora d'Olot, és on ha caigut l'únic pessic de la Loteria de Nadal d'aquest any, un segon premi. Moltes gràcies, Paula. Ja sabem que el guanyador doncs, és un olotí, una persona d'Olot i, a més, veí del barri de Sant Roc. Doncs enhorabona per aquest agraciat a la Garrotxa. Gràcies, Paula, per ampliar-nos aquesta informació en directe des de l'estanc del barri de Sant Roc d'Olot. Gràcies a vosaltres. Aquest matí la Junta de Govern Local d'Olot ha aprovat un avantprojecte de bicicarril que anirà des de les Fonts de Sant Roc fins al pont de Can Rosset. Aquest es farà per fases i resseguirà el riu unint els trams de bicicarril que ja existeixen en aquest entorn. Des de les Fonts de Sant Roc i fins al pont de Can Rosset, al carrer Maria Vaireda. La distància que hi ha entre aquests dos punts d'Olot es podrà recórrer amb bicicleta. L'avantprojecte de bicicarril per unir aquests dos punts s'ha aprovat aquest matí en la Junta de Govern Local. La proposta és seguir el riu, allunyant-se de les vies més transitades d'Olot i unint els trossos de bicicarril que ja existeixen a l'entorn del Fluvià. Tenim bastantes zones de bicicarril que estan tallades i, per tant, el que es tracta és de fer unificar totes aquestes zones, donar-los el màxim de seguretat i que puguem circular-hi amb tota tranquil·litat. El que pretenem és que no fer el passar per vies principals de molt de trànsit, sinó justament en vies més secundàries perquè el trànsit està molt més pacificat i dona molta més seguretat, i a part doncs, que sigui fàcil i sigui permeable després anar cap al centre, anar cap als pavellons, anar cap a l'escola de música o d'aquí poder anar cap al centre de la ciutat sense passar per carrers en els que hi ha molt de trànsit i per tant que són molt més perillosos. Tot i que s'evitarà que el bicicarril passi per les vies principals d'Olot, haurà de creuar l'Avinguda Santa Coloma. Aquest és un dels punts més complicats del projecte. Allà sí que hi ha una remodelació una mica important a fer, però que permetrà que es pugui travessar la carretera en un sol pas de vianants, i això doncs, donarà moltíssima més seguretat. En polsador podran passar vianants i bicicletes i no tindran que esperar amb tenir molts de cotxes en un sentit o un altre. Només trobaran cotxes en un o dos sentits que un semàfor regularà. L'execució del projecte es farà per fases, ja que l'import total és de 570.000 euros. Ara l'avantprojecte aprovat per la Junta de Govern es posarà a exposició pública i es recolliran les propostes dels ciutadans i oposició abans de l'aprovació del projecte final. Amb el temps, la voluntat és donar-li continuïtat al bicicarril i un cop estigui fet el tram que va de les Fonts de Sant Roc al pont de Can Rosset, poder seguir fins a les Tries.
La Cambra de la Propietat Urbana de Girona té nova seu a Olot. Ara l'entitat disposa d'unes oficines més grans en un carrer més cèntric de la ciutat, el carrer Mulleres. Ahir la Cambra de la Propietat Urbana de Girona va celebrar la inauguració de la nova seu de l'entitat a la capital garrotxina. Ara es troba en el número 16 del carrer Mulleres d'Olot. El canvi d'instal·lacions respon a la necessitat d'ampliar les seves oficines i també a la recerca d'una ubicació més cèntrica per ser més visibles. Teníem una oficina des de fa 26 anys al carrer Sant Francesc i aquesta oficina quedava petita per la gent que, pel personal de la casa, i també la ubicació poder no era la més idònia perquè la gent, els nostres socis ja sabien on eren i ens trobaven, però la gent d'Olot que no era sòcia o que no ens coneix, doncs difícilment era un lloc de pas. Amb la nova seu, la Cambra de la Propietat Urbana de Girona espera arribar a més persones i ampliar el nombre de socis. Actualment en té 500 a Olot i la Garrotxa. Ser soci de la Cambra no comporta res més que ser propietari d'un pis, d'un pàrquing, d'un local, i amb això doncs donem els serveis d'assessorament bàsic que necessiti, jurídic, en lloguers, en comunitats, en totes aquestes coses. Llavors sí que amb aquests anys que tenim de presència aquí tenim un nombre de socis important, estem parlant de 500 socis entre Olot i comarca i Rodalies, però ens agradaria entrar gent nova, clients nous, socis nous, sí. La Cambra de la Propietat Urbana de Girona fa 29 anys que té seu a Olot. Amb aquest temps, l'entitat també ha detectat les mancances en l'oferta de lloguer que pateix la capital garrotxina. A Olot tenim manca de pisos, sempre, tot i que sempre hem tingut un mercat força estabilitzat, tant a nivell de preu com a nivell de nombre de contractes. Però sí que ens agradaria tots plegats, l'Ajuntament i la Cambra i tots plegats, tenir una oferta de pisos de lloguer més àmplia perquè els llogaters que busquin pisos puguin triar una mica més amb les seves necessitats, que ara està just a l'oferta. El Banc de Sang ha muntat una jornada avui de les 4 de la tarda fins a les 9 del vespre a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa amb l'objectiu que la capital de la comarca s'impliqui a donar sang. La campanya se celebra en unes dates assenyalades, com ho són les prèvies al Nadal, perquè és una època de l'any en la qual tradicionalment baixen les donacions un 25%. Casualment, aquest any les festes arriben després d'una setmana amb dos dies festius, la qual cosa ha provocat que la baixada en les donacions sigui important. Al tractar-se la sang d'un producte que caduca, les donacions són necessàries cada dia. A Catalunya hi ha actualment sang per cobrir les necessitats dels 9 següents dies. Només hi ha 3 requisits per donar sang: ser major d'edat, pesar 50 o més quilos i no estar embarassada en el cas de les dones. Sortim de la capital de la comarca perquè Besalú ha anunciat que dedicarà un conjunt monumental a la memòria de Lluís Companys. L'obra, anomenada Roses Blanques per Companys, l'assignarà l'artista garrotxina Duaita Prats, que destaca la personalitat i les darreres hores del president de la Generalitat a través d'un poema visual i un extracte del seu llegat escrit. La vila comtal de Besalú situarà dins del seu nucli antic una escultura en memòria de Lluís Companys, 123è president de la Generalitat de Catalunya entre els anys 1933 i 1940. La localitat garrotxina se suma així als pobles i ciutats com Olot, que honoren amb un conjunt escultòric la memòria del polític català, l'únic president escollit democràticament que ha mort executat. El projecte monumental consta d'un poema visual amb diverses al·legories dels darrers moments, una placa basàltica amb un extracte del seu llegat escrit i d'altres elements que ajuden a reflectir la personalitat de Companys. Per a Lluís Guinó, alcalde de Besalú, la fortalesa i transcendència política i humana del president Companys mereixen un espai de memòria a la vila. Per a l'autora, Duaita Prats, la realització és un repte artístic i una fita a la que diu haver-se apropat des de l'emoció, l'orgull i el respecte. La inauguració de Roses Blanques per Companys està prevista abans de la primavera del 2017. Els poemes de J.B. Foix van sonar amb força ahir a la sala del Turín. Els alumnes de l'Institut Montse Copa d'Olot van escollir el poeta català per ser el protagonista del recital de Nadal que fa cada any al centre educatiu. Després d'una pausa, en descobrirem les novetats i l'objectiu de fer una activitat d'aquestes característiques, on hi van participar 21 alumnes de l'Institut. Fins ara.
Orfeo Popular Olotí prepara pels propers dies la tradicional representació dels Pastorets d'Olot, escrits al 1880 per Antoni Molins i Ignasi Rubió. Les funcions seran els dies de Nadal i Sant Esteve, així com el 2 i el 3 de gener, sempre a les 8 del vespre. Enguany, tots els personatges principals seran interpretats per dos actors o actrius que combinaran les seves aparicions al llarg dels 4 dies de representació. Les diferents companyies de l'Orfeo Popular Olotí s'han tornat a reunir a les acaballes de l'any per portar dalt de l'escenari un Nadal més als Pastorets d'Olot, la versió garrotxina de la coneguda història, una sarsuela en vers escrita 36 anys abans que els Pastorets de Folk i Torres, que enguany celebren un segle d'història. Els Pastorets d'Olot són essencialment com fa 136 anys. Está bien, pero tendrá. Únicament, el 2005, l'entitat va decidir escurçar el text perquè passés a durar una hora i mitja, i no tres, com en la versió original. Per la resta, són com sempre, en castellà i en música, molta música. Les cançons escrites per Ignasi Rubió, que són a l'imaginari de la majoria de garrotxins. Les cançons són molt maques, sí. A mi m'agraden molt, almenys. Fa més de 100 anys que es fan aquests pastorets i ja la gent estan com molt arraigats i volen sentir el Pescadores Homos i aquestes coses, o sigui que... La participació actoral per a aquesta representació no davalla. Enguany tornen a ser més de 50 els actors i actrius que es posen a la pell dels pastors, els àngels o els dimonis, per als quals sembla que el relleu generacional està més que assegurat. 50 i pico amb un escenari tan petit és molta feina, però tots ho fem amb molt bona voluntat, amb moltes ganes, amb molta il·lusió i bé, i surt bé. Aquest any, el nombre d'actors que han preparat les funcions permeten als actors principals descansar alguns dies de representació. I és que el personatge que interpreten compta amb un actor o actriu substitut. Són dies una mica especials perquè tothom celebra el Nadal, hi ha dies que no poden uns, els altres dies que no poden uns altres, i doncs els personatges principals tenen un cover, sempre ho fa. Les funcions dels Pastorets d'Olot enguany seran els dies de Nadal i Sant Esteve, així com el 2 i el 3 de gener, sempre a les 8 del vespre. Els últims dies, a més, els nens i nenes que vagin a l'espectacle rebran la visita dels Tres Reis d'Orient al final de la representació. És una sorpresa molt grossa per la mainada, això que quan s'acaba comença la música dels Reis i entren els Reis pel pati de butaques. A mi m'agrada molt baixar aquí a veure'ls perquè a la mainada es queden tan sorpresos que és molt bonic veure'ls. Aquest any, com sempre, tornaran a l'Orfeó les samarres, les llances, els bastons, les banyes i les malles. Els pastors tornaran a iniciar el camí per adorar el nen Jesús. Els dimonis intentaran impedir-ho fins a la lluita final entre els àngels del cel i aquells a qui per la seva rebel·lia Déu va castigar a passar l'eternitat a l'inframont. L'Institut Montse Coppa d'Olot va celebrar ahir el seu recital de poemes nadalenc. Aquest cop, 21 alumnes del centre van llegir en públic diverses obres de l'escriptor J.B. Foix. La sala al Turín es va omplir per assistir al recital poètic. És quan dormo que hi veig clar, foll d'una dolça metzina, amb perles a cada mà, visc el cor d'una petxina. Es tracta d'un poema escollit de l'obra publicada per J.B. Foix. Aquest 2016 es compleixen 30 anys de la mort de l'escriptor català i és el poeta escollit per l'Institut Montse Coppa com a protagonista del seu recital nadalenc. Aquesta és una activitat que compta amb diverses edicions i que busca despertar l'interès per la poesia dels alumnes de l'Institut. L'objectiu, bàsicament, és que ells s'imprenen del que és la poesia, que s'ho passen molt i molt bé, perquè això que sempre es diu que els adolescents estan molt allunyats d'aquestes coses culturals, no és cert, s'ho passen molt i molt bé, com podrà comprovar la gent que, bueno, que normalment ve a veure recitals i que és veritat que sí, que s'ho passen molt bé i la veritat és que ho fan força bé.
Tot i que l'activitat no suposa cap estímul pel que fa al currículum acadèmic, hi ha un nombrós grup d'alumnes que s'hi apunta any rere any, invertint temps lliure en perfeccionar el recital. És una activitat voluntària que nosaltres gaudim molt. És una activitat que treballem al llarg del trimestre, ara, abans de Nadal. L'han fet en hores lliures els alumnes, no es té cap assignatura, no és curricular, i ho fan de manera voluntària i, bueno, ja portem una colla d'anys fent aquest recital. Enguany, el recital ha viscut diversos canvis per tal d'oferir un espectacle més complet al públic assistent que va omplir la sala al Turín d'Olot. Introduïm moltes innovacions des d'un poema coral que recitem entre tots i música en directe, que els altres anys fèiem música enllaunada i recitàvem, i aquest any hem introduït diverses innovacions. El de Nadal és un dels dos recitals que prepara l'Institut Montsecopa de forma anual. El següent es podrà gaudir el mes d'abril, en motiu de Sant Jordi. Al setmanari La Comarca ja hi ha ganes de Nadal i així ho reflecteix la seva portada, composta per l'ocasió amb elements característics d'aquests dies com el tió o la xocolata desfeta. En pàgines interiors destaca la informació relativa al pressupost del 2017 del Consell Comarcal de la Garrotxa, que es va presentar al darrer ple celebrat dijous passat. També a la pàgina 48, concretament, trobem amb la secció Pretèrits i Present, que ens mostra l'evolució de la ciutat d'Olot amb el pas del temps. Aquests i molts altres temes els podran trobar al setmanari La Comarca, que ja està disponible als seus quioscos habituals. Ens apropem al final de l'edició i és el moment de veure la previsió del temps per les properes hores. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, les altes pressions seran protagonistes aquests dies, un fet que afavorirà un temps estable. Gaudirem de cel serè la major part del temps, però poden haver boires en alguns moments. Les temperatures mínimes aniran a la baixa sense descartar-se alguna glaçada, però també augmentaran les màximes. No s'entreveuen canvis fins a finals d'any. El nostre home del temps, Lluís Soler, els ampliarà aquest pronòstic en uns minuts. Repassem ara els titulars del dia. L'estanc de Sant Roc ha venut un dècim del segon premi de la Loteria de Nadal, el 4.536. La venda s'ha fet per màquina. Són, doncs, 125.000 euros del segon premi els que ha aconseguit un afortunat a Olot en aquest establiment que el 2013 ja va vendre dos dècims d'un cinquè premi. La Junta de Govern local d'Olot d'aquest matí ha aprovat un avantprojecte de bicicarril que anirà des de les Fonts de Sant Roc al pont de Can Roset. Es farà per fases i resseguirà el riu unint els trams de bicicarril que ja existeixen en aquest entorn. L'avantprojecte es posarà a exposició pública i es recolliran les propostes de ciutadans i oposició abans de l'aprovació final. Besalú dedicarà un conjunt monumental a la memòria de Lluís Companys. L'obra, anomenada Roses Blanques per Companys, és obra de l'artista garrotxina Duaita Prats. Està previst que s'inauguri abans de la primavera del 2017. L'Orfeó Popular Olotí prepara pels propers dies la tradicional representació dels Pastorets d'Olot, escrits el 1880 per Antoni Molins i Ignasi Rubió. Les funcions seran els dies de Nadal i Sant Esteve, així com el 2 i el 3 de gener a les 8 del vespre. Enguany, tots els personatges principals seran interpretats per dos actors o actrius que combinaran les seves aparicions al llarg dels 4 dies de representació. Ho deixem aquí, però al Facebook i al Twitter d'Olot Televisió podran trobar les notícies d'última hora a la Garrotxa, així com al web olot.tv. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Imatges que ens arriben des del Puigsacalm, des del sud de la comarca, Serra Transversal, fetes per en Cristian Zaharia. Molt bon dijous, situació meteorològica que tendeix i tendirà a l'estabilitat. Durant totes les festes nadalenques no esperem precipitacions, esperarem boires matinals i contrastos tèrmics entre les temperatures nocturnes i les temperatures diurnes. Entrem en matèria perquè tenim moltes fotos al final i també un avanç de pronòstic especial que ja inclou fins al dia 31 de desembre, fins cap d'any, no se'l perdin.
De moment el que tenim més clar és que de cara a les pròximes hores el temps seguirà ben plàcid i tranquil, una petitíssima massa de núvols molt desestructurada, molt desdibuixada, frega al nord del Pirineu i pot deixar alguns intervals de núvols aquest divendres, sobretot a l'extrem nord de la comarca. Divendres mitja nuvolat en algun moment, no vol dir tot el dia variable, però sí mitja nuvolat en algun moment a la Vall de Bianya, a la Vall del Bac, a Beget, també als municipis adjacents a l'Alta Garrotxa, Sant Jaume de Llierca, Montagut i Oix, Argelaguer, Tortellà, Beuda, la zona de Saber, la Mare de Déu del Món, en alguns moments nuvolositat, però en general núvols poc desenvolupats. Alguns núvols prims a la resta, boires matinals, tant per la serra transversal com a les valls i fondalades, i temperatures, ja dèiem, contrastades entre el dia i la nit. Les temperatures nocturnes poden pujar lleugerament, un esglaó de 2 o 3 graus, perquè aquesta pròxima nit esperem més nuvolositat i això impedirà que pugui refredar tant l'ambient. En tot cas, algunes glaçades en general de caràcter dèbil a les valls i fondalades, 2 graus negatius a la Vall d'en Bas, 1 grau negatiu a la Vall de Bianya. I les temperatures nocturnes pugen 1 o 2 graus, 16 graus marcant els termòmetres a Santa Pau, 16 a Besalú, 15 graus serà, podríem dir, la xifra de denominador comú més repetida de cara a les pròximes hores, de cara a les temperatures diurnes d'aquest divendres. Per tant, ambient confortable i agradable a les hores centrals de la jornada. Alguns núvols, però en general molt de sol i molta estabilitat a la resta de comarques de Girona. Intervals de núvols, com dèiem, d'aquest petit front desestructurat que frega al nord del Pirineu i al sud de França. Podria deixar intervals a la Cerdanya, al Ripollès i també primeres hores a l'Alt Empordà. Algun núvol prim a la resta, sol en conjunt, boires matinals a la plana de Vic, també en altres punts de la comarca d'Osona i valls interiors, i temperatures, ja dèiem, contrastades entre el dia i la nit. Anem a fer la marató, aquesta batzegada, l'abans de pronòstic, que comencem ja per la nit de Nadal. Com veuen, estabilitat, bon temps, temperatures diurnes que s'aniran recuperant. El dia de Nadal serà molt suau al migdia, 17 graus de màxima previstos en molts punts de la comarca, ambient suau i molt confortable, les nits seguiran fredes, glaçades matinals a les valls i fondalades i dies enteranyinats, bandes de núvols prims que durant la nit de Nadal, el dia de Nadal, Sant Esteve, poden deixar aquest cel una mica enteranyinat, una mica enterbolit, però són núvols, ja saben, poc desenvolupats, que no impedeixen que parlem de bon temps i tampoc no impedeixen que entri la radiació solar. Continuem avançant a veure com es va succeint aquesta resta de festes nadalenques. Dimarts de bon temps, de núvols prims, el dia de Sant Innocents podrien aparèixer alguns intervals de núvols més, ambient variable tot estirar. Podríem dir que serà el dia potser una mica més de núvols, sense quedar el cel tapat. Dijous cel totalment serè i observin com acabem l'any. Divendres, Cap d'Any, molt de sol, moltíssima estabilitat, molt bon temps, temperatures contrastades entre el dia i la nit i absència de precipitacions. És a dir, que en el que queda d'aquest 2016 ja no plourà més. Si és que tenen raó els pronòstics, clar, ho haurem d'anar seguint al llarg de les pròximes edicions. Resumim el temps dels pròxims dies amb aquestes tres imatges que ens capta Mercè Badosa des de Batet de la Serra. Demà pot ser una jornada així, alguns núvols baixos a primeres hores, però molt bon temps des del Santuari del Cos, que també ens capta amb Mercè Badosa. Colors tardorencs en el paisatge, però ja estem a l'hivern astronòmic. Vam entrar-hi ahir a les 11:44, hora oficial peninsular. Més fotografies que ens capta amb el Mercè Badosa des de la Pinya, alguns núvols poc desenvolupats que es poden presentar demà, però com veuen, jornades de molta estabilitat i molt bon temps. Fem un repàs, si els hi sembla. Primer, els cursos fluvials i després com tenim la neu i les estacions d'esquí. Cursos fluvials, riu Brugent a Sant Feliu de Pallerols. Fotografies que ens capta la Marisa Serrà. Pluja, no molt significativa, no molt important, però que ha sigut molt ben caiguda. I per tant, els cursos fluvials doncs, presenten un cabal força, podríem dir, acceptable, sense tenir un superàvit de precipitacions. Com dèiem, fotografies de Marisa Serral des de Sant Feliu de Pallerols, reflexes de lluminositat en el riu Fluvià, fotografia que ens capta la Nita Valeri. En Jesús Crespo ens deia que així baixa d'alegre els rierols i els cursos fluvials a la Vall d'en Bas, ambient humit, ambient tardorenc, tot i que ja dèiem, ahir vam entrar a l'hivern astronòmic, ambient hivernal al gra de Fajol, fotografia que ens capta en Cristian Zaharia, repàs al Pirineu, a les estacions d'esquí, la Cerdanya, en Jordi Rovira ens capta aquesta fotografia, núvols prims que es poden repetir de cara als pròxims dies, glaçades importants a la plana cerdana, fins a 8 o 10 graus sota zero poden enregistrar d'as, en canvi inversió tèrmica i més bonança tèrmica a les cotes mitges i altes de la Masella i la Molina, com veuen la Tossa d'Alp dibuixada, així com el Cadí Moixeró en aquesta imatge. I acabem des de Masella, precisament, des de l'estació d'esquí comuniquen que hi van caure 21 centímetres a la cota 2.500 de la Tossa, al 2.500 i 15 centímetres al Pla de Masella, a la cota 1.600. Per tant, unes nevades que també van bé
per encarar aquesta recta final del 2016 i aquestes vacances nadalenques en què molts garrotxins, també molts catalans, pujaran a les estacions d'esquí gironines per aprofitar i per gaudir d'aquestes vacances. Nosaltres tornem demà. Gràcies per la seva atenció i fins després.